Bon dia. Bé, allò de les afinitats selectives ha fet que per a mi, molt desvanit que justament avui, en aquest context en què estem, també Ferran García Oliver, ànima d'esta festa estellesa a Gandia, ja ha triat el mateix poema que jo, sense parlar-ho, havia triat i hem decidit fer una altra versió perquè, d'alguna manera, la festa estellesa serveix per això, per anar a apropiar-nos de poemes d'estelles, fer-los encara més nostres, difondre'ls, i és també un símptoma de salut de la nostra comunitat lingüística. Els valencians, que tan necessitats estem d'autoestima, hem aconseguit fer esta festa estellers, que avui a Gandia tornem a celebrar a pesar de totes les dificultats que estem patint, i una festa que va ser d'una iniciativa de Josep Lozano, d'Alginet Estant, i que s'ha escampat per tot el país i més enllà, i que, com he dit, és un símptoma d'això de vitalitat i de cohesió de la nostra comunitat lingüística, perquè, com deien els amics Toni Mollà i Carles Palanca, en aquell cèlebre llibre de sociolingüística, un dels factors d'aquesta cohesió de la comunitat lingüística és densificar les interrelacions. I densificar les interrelacions no només en els àmbits d'ús informals, que és el que se'ns havia transmès, sinó també en els àmbits d'ús formals com el que estem ara. I, per tant, és també un símptoma d'aquesta llavor que es va escampar a partir de 60 en el nostre país i que es plasma en aquesta construcció de noves tradicions, unes noves tradicions que són fruit d'aquest poble valencià que es resisteix a desaparèixer i que, amb aquest exemple i tants d'altres, el que estan fent és amerant tota la societat. El fet que estiguem avui també en foment és un altre símptoma d'això, amerant tota la societat d'una nova manera de ser valencià, una manera de ser valencià digna, una manera de ser valencià no subordinada, una manera de ser valencià sobirana, que és el que volem per al nostre país. I acabaré, això d'acabar la festa estellers també, no sé, em sembla un poquet exagerat per a mi, però bé, el poema així, que ja ha recitat esplèndidament Ferran, d'alguna manera relaciona el nostre gran poeta Ausiàs March amb el nostre, com deia Jaume Pérez Montaner, Esteller seria el successor en la nostra època d'Ausiàs March i ens ho relaciona amb Gandia. Com en tot el llibre de meravelles, Esteller va citant autors de la nostra literatura i sobretot Ausiàs March. I bé, així, deixant amics e fills plorant entorn, Ausiàs March. Així estigué la casa on visqué Ausiàs March. D'ací el tragueren, mort, amb els peus per davant, envers la catedral, carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. Penses els darrers anys d'Ausiàs March, perplexe en la vivacitat dels poetes locals de l'Horta de València. Jo sóc aquest que em dic, es colpejava el pit, el puny com una pedra, insistint foscament, i se'n tornava a casa, irritat, en silenci, barallant l'epigrama ple de dificultats, unes banalitats del tot insuportables. Un dia es va morir, com es mor tot el món. Jo sóc aquest que em dic. Agafats de les mans, varen llegir la làpida i seguirem després pel carrer de la Mar. Ens atreia a la casa i altre dia tornàrem, i hem tornat molts de dies. Carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. Hem entrat a la Seu, hem vist la sepultura d'Ausiàs, hem mirat aquell Sant Vicent vell que pintà Jacomart. Tornem algunes voltes. El carrer de la Mar, el de les Avellanes. Així estigué la casa on visqué Ausiàs March. Així, de cos present, estigué Ausiàs March. De cos present. Jo sóc aquest. Un sagristà de la Seu en contava com referem el cos d'Ausiàs amb fils ferro enllaçant trossos d'ossos.
Un migdia, de llum exasperada, anàrem a Beniarjó. Collires unes flors en un marge. Les volies deixar en aquelles ruïnes. Creuàrem en silenci les ruïnes. Pensàrem, Ausiàs marca allí, l'esclava de 5 mesos amb el fill bord creixent-li. Retornàrem després a Gandia. Tu duies les flors en una mà. En eixir de Gandia les llançares a l'aire de Gandia i de Tirant-lo Blanc. Jo sóc aquest que en dic, carrer de Cabillers, la plaça de l'Almoina, la teua mà en la meua, com un grapà de terra, arrelats l'un en l'altre.